cavaller. El protagonista, Joanot Martorell. El destinatari, Martí Joan de Galba, quan sospita que prompte estarà en la tomba. Per perdurar, el triangle blanc, molts anys més. I així comença la història plantejada, amb pèls, senyals i constància. La primera eixida cap a Nàpols produí la mort del cap Martorell. Galceran, desheredat. Alguns romanços que fomentaran conflictes importants. Isabel, amb Àusias March, Damiata, amb Montpalau. I unes bodes sordes que deshonraran quan Joanot s'encamina cap a Anglaterra. Elisabet produirà uns sentiments per primera vegada, unes trobades, amagatalls i uns poemes que ens portaran als trobadors de l'antiguitat i contaran Joanot els seus sentiments. Més lluites i aventures, molts deshonors en la família i uns rumors del casament d'Elisabet que produiran un fàstic al nostre protagonista. Finalment, unes morts imprevistes, molts diners que faran que tot canvie i així començar una descadència greu. Com acabarà? Aconseguirà Joanot no perdre el cap? Pensarà amb la raó o amb l'alma? Adreça't cap a aquesta història que et sorprendrà, perquè t'absorbirà i cada pàgina gaudiràs d'una novel·la plena d'aventura, història i amor. Vas a perdre't aquesta oportunitat?